Com esteu? Benvinguts a la finestra. Com que aquest dimecres és Sant Joan, això es nota al programa d'avui en què hem convidat a un Joan i, a més a més, veí de Sant Joan les Fonts. Però ho fem perquè és escriptor. És en Joan Llensa, autor de La Carnicera, un llibre que va sortir el mes d'abril i que ja es troba entre els més venuts a internet. Joan, benvingut. Moltes gràcies. No és la primera vegada que un llibre teu té bona acollida a internet, però aquesta vegada... T'has superat. Moltíssim. La veritat és que no m'ho esperava. Va sortir fa, fa escasses tres, quatre setmanes i des del primer dia ja es va situar en els, en els primers llocs. És una cosa que tampoc pot... Perquè, o sigui, vull dir que entre les amistats que te l'agafen o el que sigui, t'hi pots col·locar molt ràpid, no? Però tot i així, la qüestió és que s'ha anat mantinguent i, i una sorpresa, una sorpresa que no esperava perquè és un llibre bastant, bastant cru. Ara estàs al número 3 de més sí. venuts, llibres més venuts d'Amazon. En quins països tens presència? Ha arribat la teva novel·la. Doncs la carnissera està aquí a Espanya al número 3, a Mèxic està al número 1 dels més venuts, ha entrat el, als Estats Units també, al Regne Unit, França, i em sembla que no me'n quedo no me'n queda cap més. Aquesta és la projecció, d'alguna manera, que et dona internet, no? Que sí. no deixa mai de sorprendre. Sí, total, total i absolutament. I, i a més a més, és que ha estat impensable, perquè ho vaig fer a plena pandèmia, quan tot estava tancat per situacions, doncs, que ens ha tocat viure a tots, no?, que ens hem hagut d'estar a casa o treballar de, de manera com hem pogut. I va sortir, doncs, això, què faig amb la carnissera, no?, va voltar una mica per editorials i no es van atrevir del tot a, a publicar-la, perquè l'opinió que tenien és que, tot i que enganxa, el públic no estaria preparat per una novel·la així. Per tant, vaig prendre la, la decisió de publicar-ho així pel meu compte, a través d'Amazon, i que no me'n penedeixo. és el que et dic, en tres setmanes és, és increïble l'acceptació que està tenint. Ja havies tirat per aquesta via altres vegades, no?, sí. de fer, com dèiem al principi. Sí. Tots els meus llibres han sortit per, a través d'Amazon. M'agrada perquè t'adona dona la llibertat de, de modificar qualsevol punt que hi hagi dintre de, de l'edició del llibre, de les cobertes, el contacte amb ells. Inclús eh, pots controlar de diferents països el preu, perquè a vegades això també està molt, molt subeditat a les editorials. Uh -huh. Tot i així, no descarto acabar amb un editorial comercial perquè m'agradaria més tenir presència a les llibreries com com sempre, de tota la vida. Uh -huh. uh, Joan, la carnissera, d'entrada, fa pinta de ser una novel·la sanguinària. M'equivoco? No, no t'equivoques, no t'equivoques <laughs> no gens. És, és un thriller, més pensat per, de cares al suspens i al misteri, on l'angoixa se nota a, a cada pàgina i a cada capítol l'he esquematitzat per dies, la novel·la passa escasament en, en unes setmanes, i, i veiem la vida de, de l'Anna, que és una noia que es va enamorar perdudament de, del seu, la casa del seu marit, tenen una vida social molt elevada, però a ella, degut a les seves vivències, no li agrada ser una mantinguda ni ser d'aquesta classe tan esnob. Mm -hmm. Per tant, quan es muda aquest, es es trasllada al poble, el poble és Aurora, és un poble inventat de la Garrotxa, ella decideix treballar a la carnisseria del poble. Mm. A partir d'aquí, ella va veient les seves amistats, la relació de feina que, que va tenint, i arriba un dia que apareix una amistat seva, una persona que li capgira tot el món que ella té aparentment perfecte, i mostra una Anna totalment diferent del que el lector pot esperar al principi. De fet, tu dius sobre ella un passat fosc, un present espeluznant i un futur incert. Sí. L'Anna té, té un passat molt, molt fosc. És... No et no diré gaire no res. No et pots explicar-ho tot, eh? Només Senpoc. temes de violència de, de gènere, coses que, que, per desgràcia, avui en dia no... No, no estan amagades només a la ficció, sinó que la realitat del dia a dia ho tenim, però pràcticament a tots els països, a tots els pobles, o inclús als nostres veïns, que possiblement no ho sapiguem mai. Mm -hmm. uh, Joan, ens tens habituats a un tipus de literatura, com dèiem, uh, de misteri, de terror mm. fins i tot, amb un punt fantàstic de vegades i sempre en castellà, darrerament. Sí. Has trobat, uh, diguéssim, el teu espai, el teu estil com a autor? Jo sí que t'he de dir que ara amb el thriller m'hi he sentit molt còmode i de fet estic preparant ja nous projectes on també serà el thriller, però no deixo de banda la, la fantasia més pura, com el que vam iniciar amb, amb El secret de la Iris, eh, la màgia pura i dura de, de Sant Joan les Fonts, de la Garrotxa, tota la terra. Això segueix, seguirà i és una saga que està, està agradant al jovent, per tant tindran mm -hmm. més volums. Ara, La carnissera eh, és un estil completament diferent. Pot continuar la història de La carnissera o no? En principi no, en principi és un, un llibre autoconclusiu, tot i que al final tampoc te l'explicaré. Eh, eh, la, la idea principal és que no, que La carnissera no segueix. Abans doncs explicaves que el llibre ha sortit en ple confinament. Sí. Eh, a tu t'ha servit també aquests dies per continuar escrivint, per treballar en altres projectes? He seguit treballant. no, no, no sóc d'aquest grup que, que han estat a casa tancat, sinó que mm. hem hagut de seguir treballant de maneres extraordinàries. però la imaginació està a tot arreu i a totes hores, inclos ara més. perquè amb el tema del confinament vulguis o no, al cap d'on moltes voltes i això et pot servir per a futures històries. Mm. És així estàs treballant ja amb alguna altra història que ens puguis avançar? Uh, un altre thriller, un thriller que és a tres veus. On veurem a dues famílies al seu dia a dia quan la filla d'un d'un aquest matrimoni mm. desapareix misteriosament. Mm. I tot el thriller serà vist des de la casa de la veïna i la casa de la protagonista que és la que que desapareix. Sempre intentes que les teves novel·les estiguin situades a la Garrotxa, en aquesta sí. ocasió has dit en un poble inventat. Eh, és un poble inventat, que es diu Aurora i i res més, està a tocar Dolot. Carai! Sí. Hem posat el poble número 22, a la de, Sí. De totes maneres, eh, qui llegeixi la carnissera situarà els llocs sense cap mena de dubte. Perfectament. Sí. Mm -hmm. Molt bé, a qui li recomanaries aquest llibre, Joan? Que fa una mica de por això de que dius que fins i tot sí. les editorials eh, doncs, eh, no s'han acabat de, de tirar a la piscina. Mm -hmm. Suposo que és més que res per la por de, del que diran. No? perquè com et dic hi ha violència de gènere però que és el dia a dia és el que veiem a les notícies hi ha anècdotes del llibre hi ha curiositats, inclús coses que ell està, està maquinant i buscant a internet que són reals són casos reals que han passat i que no, això sí que no, no és inventat no? Uh -huh. però jo li recomanaria a tothom qui li agrada no poder deixar un llibre i que li agradi patir i passar-s'ho bé per tant, addictiu, això segur. Sí. Segons estan dient els lectors... T'ha sí. lectors? El lector és brutal, brutal. També hi ha una part de, de lectors que diuen que és impensable, que es donen moltes idees que la gent no hauria de tenir ai, ai, ai. De, de lo fosc que arriba a ser precisament, no? Però jo em quedo amb, la, amb les bones, que que realment és el que, el que més importa, no?, que la gent li arribi, que, que puguin sentir l'Anna com a seva, com a part, a part d'ells. I d'on et surt a tu aquest sadisme d'aquestes històries tan crues, Joan? De les notícies. De les notícies i el dia a dia. No, només has de fer que posar qualsevol, qualsevol dia, qualsevol notícia, mm. o agafar un diari i llegir la, els successos i t'asseguro que són pitjor que qualsevol llibre que et pugui posar al davant. En tot cas, aquesta és una història imaginària que convidem a tots els garrotxins que ens veuen a buscar-la. Recordem-ho a través d'Amazon es pot Exacte. trobar. Exacte, sí. Doncs Joan Llençà, autor de La Carnicera, molta sort en futurs projectes i amb aquest nou llibre. Gràcies. Moltes gràcies. I feliç Sant Joan, per cert. Moltes gràcies a vosaltres.